Molen els plataners i fan que neixin cucs. Molen les dits. Quan el desig desapareix, comença la mort. Però la Nora es desfà de tot allò que li pesa. Escup un secret, es desvincula de tots els que la ferren a terra i no li deixen ser un globus que vola, i així aconsegueix que el desig torni a viure. I els seus plataners es converteixen en un símbol junts a molts altres elements que ens persegueixen constantment al llarg de tota la lectura d'una novel·la que redacta d'una forma exquisita, permetent al lector seguir un fil argumental, però que al mateix temps es presenta caòtica, viva, amb pensaments connectats que no sabem per què es connecten, amb elements que estan plens de significat per al personatge principal i que a base de repetir-los en el seu cap i de llegir-los nosaltres, faran que ens apropem a la Nora, que la sentim quasi com de la família, que l'acceptem, que l'entenguem i que no jutgem res del que fa. Perquè la vida és això, una miniona que et gira. I hi ha molts moments en els que aquesta miniona apareix del no-res, ens gira una i mil vegades. I l'únic que nosaltres podem fer és intentar tornar el menys fets pols possible al lloc on ens agradaria estar. Ser qui volem ser i no haver de ser ningú que vol agradar amb excés a la resta. Per tot això, us convido des d'aquí a que també tots vosaltres feu vostra l'història de la Nora. Bona tarda a tots, gràcies per ser aquí. És un moment molt emocionant perquè retrobo algunes persones que feia anys que no veia. De fet, ara m'asseia així, em posant la cama, diguéssim, mal posada sobre la cadira, i veig dues professores allà, la Teresa i la Virgínia, que eren professores meves de literatura, una catalana i l'altra castellana, quan jo tenia 7, 8, 9, 9, dels 9 als 15 anys. I especialment la Teresa sempre em renyava, seu bé, adeus, ho segueixo fent. Bé, bona tarda a tots de nou, sóc molt feliç de ser aquí, molt feliç de ser amb tots vosaltres. La Berta deia al principi que m'admira com a persona i com a editora i ara com a autora, i és mutu, són molts anys. De fet, totes dues vam començar a fallar, potser 15 anys ens vam trobar a random i mira la vida. Jo crec que és el bon subtítol de l'estona i que no estic desvelant res, però prefereixo dir-te el vistiplau. Molen els plataners i fan que neixin cucs. Molen les dits. Quan el desig desapareix, comença la mort. Però la Nora es desfà de tot allò que li pesa. Escup un secret, es desvincula de tots els que la ferren a terra i no li deixen ser un globus que vola, i així aconsegueix que el desig torni a viure. I els seus plataners es converteixen en un símbol junts a molts altres elements que ens persegueixen constantment al llarg de tota la lectura d'una novel·la que redacta d'una forma exquisita, permetent al lector seguir un fil argumental, però que al mateix temps es presenta caòtica, viva, amb pensaments connectats que no sabem per què es connecten, amb elements que estan plens de significat per al personatge principal i que a base de repetir-los en el seu cap i de llegir-los nosaltres, faran que ens apropem a la Nora, que la sentim quasi com de la família, que l'acceptem, que l'entenguem i que no jutgem res del que fa. Perquè la vida és això, una miniona que et gira. I hi ha molts moments en els que aquesta miniona apareix del no-res, ens gira una i mil vegades. I l'únic que nosaltres podem fer és intentar tornar el menys fets pols possible al lloc on ens agradaria estar. Ser qui volem ser i no haver de ser ningú que vol agradar amb excés a la resta. Per tot això, us convido des d'aquí a que també tots vosaltres feu vostra l'història. Us faig una pregunta, que és una pregunta una mica agosarada en aquests moments, però és que segons la resposta o els braços que aixequeu, enfocaré una mica el que dic per una banda o cap una altra. Quantes persones de la sala... És agosarada perquè el llibre va arribar a llibreries el 21 de novembre, però l'he de fer. Quantes persones de la sala heu llegit Faré tot el que tu vulguis? Encara sou poques, no? Per tant, no desvetllarem res. La Paula s'ha preocupat molt d'això de no fer spoilers, els seguirem no fent. Per tant, abans d'encetar una conversa amb el Ricard, el que faré, per tots els que encara no l'heu llegit i pels que l'heu llegit segurament que també us agradarà, és demanar-vos que ens situem ara mateix tots en un avió. Un avió a l'aeroport de Londres, és de nit, tard. La Nora, aquesta protagonista de qui us parlava, la Paula,
La Nora és dins d'aquest avió, està cansada perquè l'avió va en retard, asseguda, i al costat se li asseu... No, abans d'explicar-vos si se li asseu al costat, us explicaré qui és la Nora. Pitor diu. La Nora és una senyora de 43 anys, 44, ja no ho recordo, ben casada, casada des de fa més de 20 anys, que porta amb el que és el seu marit des dels 15 anys, és a dir, es coneixen molt joves, és l'únic home de la seva vida i a qui sempre ha estat fidel. Té dues filles, una de 19 anys, l'altra de 16, i tot aparentment li va molt bé, té una vida molt còmoda, una vida citant a Doris Lessing d'aquelles presons plàcides que tots ens busquem. Aquesta és la vida, quan s'inicia la novel·la, no us estic desvetllant res, de la Nora en aquest avió. I de sobte, seguim a l'avió, tots plegats, de sobte al costat se li asseu un home jove de 30 i pocs anys que li canviarà la vida absolutament. Amb ell descobrirà la passió. Aquesta és la història d'una dona que passarà al llarg de la novel·la del faré tot el que tu vulguis, el faré tot el que jo vulgui. No us dic més perquè si no el Ricard dirà que no em pot preguntar res. I no es tracta d'això. Així que, de nou, gràcies a tots per ser aquí. Continuem ara amb una conversa amb el Ricard i anirem desvetllant les coses que volem desvetllar. Encara sou en aquest avió? Doncs ja baixeu, eh? Sí, m'agrada deixar-vos a tots amb les ganes d'aquest desig, però sobretot els que no l'heu llegit, que la pugueu llegir i viure aquest desig en primera persona. Ricard? Molt bona tarda a tots i a totes. Jo us deixo l'avió, però volia fer un petit parèntesi abans de començar la conversa. I és explicar per què estic aquí. I jo estic aquí per una cosa. Suposo que molts coneixeu, de fet va donar títol a un llibre, fins i tot l'anècdota aquella, explicada pel Millán, en un llibre que es diu Perdón Imposible, que diu que es va crear com un antic rei, havia condemnat, diguéssim, una persona a morir executada i a l'últim moment s'havia de pensar si li perdonava la vida o no, i li va enviar una nota al canceller i la nota deia, ho explico en castellà perquè la nota, perquè a mi ja no explico en castellà, és com ho recordo, deia perdón imposible que se cumpla la sentència. Però llavors hi havia un altre canceller allà que va dir, escolta, un moment, jo aquí no he vist cap coma. Igual no posa perdón imposible, coma, que se cumpla la sentència, sinó que posa perdón, coma, imposible que se cumpla la sentència. De manera que una coma podia salvar la vida d'aquella persona, no? I pensareu que té tot això a veure amb un avió i amb tot això que estava explicant ara mateix la resta de la taula. Doncs té a veure que quan la Yolanda em va demanar de presentar aquest llibre, si fos per escrit ho faríem una coma, amb l'entonació us puc dir que em va dir Ricard, em presentes el llibre? Coma, faré tot el que tu vulguis, és el que jo vaig entendre. Però no hi havia coma. Era, Ricard, em presentes el llibre Faré tot el que tu vulguis? Jo vaig contestar que sí, pensant que hi havia la coma. En tot cas, sé que és una promesa que després ha fet i que ha donat algunes anècdotes que segur que comentem aquí a la conversa. Però, per si de cas, jo avui estic aquests últims dies, acabo de fer 40 anys, perdó, i estic en uns temps molt honestos. I avui vull ser molt honest. I per tant explicar que a la Yolanda li agrada a vegades fer mitificacions i li agrada, per exemple, mitificar els nostres partits de ping-pong. Ara fa més de 10 anys que no juguem a ping-pong i últimament sempre diu això del ping-pong. I llavors, com a exemple d'això, vull explicar el procés exacte amb el qual estic aquí. Ell em va dir de presentar aquest llibre, jo havia llegit algun d'ells dels anteriors, ja l'havia presentat, havia llegit La memòria de les formigues, que sempre em va agradar moltíssim, i vaig descobrir ràpidament que hi havia una veu i que hi havia una autora darrere, després del límit exacte dels nostres cossos, i quan vaig veure allò, igual us ha passat a alguns de vosaltres, ja dic que sóc honest, suposo que si la Yolanda m'ha demanat que estigui aquí és per amic, però també per honest. Vaig rebre els 4 o 5 primers inputs, vaig pensar, home, la Yolanda es posa a fer les ombres de Grey a l'estil Yolanda Bataller, no? I llavors vaig fer una cosa, que és tenir una samarreta, que és aquesta, i vaig dir, me la reservo per portar-la a la presentació per si un cas, que és una samarreta on es veu el Padrino, i la Yolanda pot llegir el que posa a la samarreta. Algun dia
Y puede que ese día no llegue nunca y dé a pedirte un favor. És una famosa frase del Padrí, no? Jo vaig dir, em posaré aquesta samarreta per si un cas. No sé, no havia llegit encara el llibre, ja li havia dit que sí, perquè és amiga, perquè és companya de ping-pong, perquè havia llegit els altres llibres, tenia garanties, perquè a més és la meva editora d'un llibre que acabem de publicar i perquè ens coneixem fa molts anys. Però aquestes coses de vegades als crítics i als periodistes ens passen, no? Et diuen, bé, vens a presentar i dius, com li he de dir que no? Li dic que sí i després el llibre t'agrada o no t'agrada. En aquest cas dic que hi havia garanties pels dos llibres previs, sobretot La memòria de les formigues sempre és un llibre que em va agradar molt i vaig començar a llegir. I de sobte dic, no, aquí Ombres de Grey al principi potser hi ha una miqueta, però després el que veig és, en tot cas, una Elle James amb molt més estil i molt més nivell d'escriptura. I veig aquí una vocació, diguéssim, per la forma molt més important que en qualsevol d'aquestes novel·les que han sortit a l'ombra de la James. I a més, mica en mica, sense desvetllar res, tal com ha anat la redició, vaig començar a dir, escolta'm, potser no hi ha Ombres de Grey, sinó que hi ha una mica amorrada al piló de la Maria Jaén. I després segueixo i dic, home no, potser no hi ha amorrada al piló, sinó que hi ha Les edades de Lulú, de Almudena Grandes. I al final, un llibret que té per aquí i del qual no podem parlar molt, però també em va venir molt al cap Belle de Jour, que després es va convertir en pel·lícula del Kessel, i són una mica els referents que em van venir al cap des d'aquella primera escena de l'avió, en la qual ja us dic que la protagonista acaba com els mugrons, bueno, tenia els mugrons com dues antenes parabòliques directament, i jo vaig pensar que em trobaré a partir d'aquí, no? Què veuré? I el que veig i he descobert, i així vull començar la conversa, ja que estem en dies de dobles preguntes o preguntes encadenades, vull començar amb una pregunta encadenada. Li volia preguntar... Sí, sí. Li volia preguntar si en el moment que va imaginar aquesta novel·la, la primera pregunta sempre és una mica obligada, el primer moment que va pensar en aquesta novel·la, en aquest avió, en aquesta situació i en aquest títol, va començar pensant que realment estava fent una història de sexe o una història de família, perquè crec que és una apreciació important en aquest llibre, no? Bé, m'agrada molt que em facis aquesta pregunta. Vols que tornem a llegir la samarreta? No sé res del que dirà ni diu, bueno, del que dirà el Ricard, cosa que m'agrada molt. Jo vaig començar a escriure, faré tot el que tu vulguis, deu fer gairebé 4 anys. He de dir, i aquí faré una confessió, que jo no he llegit Elle James. Sí que he llegit Miller i Anna Isnin, però no sóc una gran lectora de literatura eròtica. I m'agrada que me la facis perquè com sempre que començo o inicio un univers, una novel·la, el que intento és fer allò que crec necessari per aquella història, no? Ser honesta amb el que crec que és necessari per aquella història. Aleshores, per mi, faré tot el que tu vulguis, té aquest vestit, com tu deies, o el pot tenir, i que em sembla molt bé que el tingui, de Belle de Jour o d'altres llibres amb els quals se l'està comparant, però per mi, sobretot, el que m'interessava era aquest investigar un dels punts de partida, a part d'aquest punt de partida de l'avió, per això m'agrada situar-vos a l'avió, perquè sí que comença amb això, amb aquesta, sobretot m'interessava investigar com un desconegut o una desconeguda et pot canviar la vida. I també aquesta cosa, és un altre dels llibres que portava avui, que és aquest, de la Patricia Highsmith, Strangers on a Train, el fet aquest dels vasos comunicants, és a dir, en una relació amb un desconegut, amb una desconeguda, o quan es converteix en relació ja no desconegut ni desconeguda, sempre hi ha un tema de que un puja i l'altre baixa, i sovint quan un baixa l'altre puja, hi ha un punt que s'inverteix i es troben i tornen a canviar. És aquest fet dels vasos comunicants. Però sí que m'interessava molt aquest fet. I llavors el tema familiar que tu em preguntes, la protagonista, la Nora, té una història familiar com la tenim tots els que som aquí. De fet, ahir al vespre que es va fer la nit de l'edició, va agradar molt en els que hi éreu, i si no us ho explico, el Jordi Savall,
va fer un parlament molt, molt bonic on parlava de que tots ens condiciona moltíssim la nostra infància i tots som qui som per la nostra infància i per la relació que mantenim amb ella. Aleshores la Nora, com tots, té una infància i aquesta infància, que és cap aquí on va el Ricard, que és la història familiar, té un pes també molt important en aquesta novel·la i no es pot entendre les reaccions de la Nora sense conèixer aquesta infància. Em sembla que no diré més. No, no m'has de dir més. Heu vist que he començat honest, sense grans elogis, ni a l'amiga, ni a la companya de ping-pong, era molt bona, ni a l'escriptora, però aniré creixent. Crec que aquesta honestat inicial m'ho permet. El meu vaticini és que aquest llibre, per part de la Yolanda Bataller, arriba a un públic molt més gran del que havia arribat fins ara i el que és per mi més important, sense trair-se, sense fer concessions, sense renunciar a la seva vocació d'estil, sense renunciar a la seva vocació de forma. I això és molt important que ho subratllem avui a la presentació, espero que ho subratllin els periodistes, els crítics, i em sembla molt important perquè els temes que tracta la Yolanda en aquest Faré tot el que tu vulguis són molt cridaners. I és possible que l'enunciat d'aquests temes faci allò que he fet jo amb un cert joc que venia ara a resoldre, dient, no, home, les ombres de Grey, aquests referents així, el sexe i tal, però seria un error que aquests titulars cridaners amaguessin la feina que hi ha darrere d'aquesta novel·la i que connecta molt aquesta novel·la amb les dues anteriors. De fet, la Yolanda no ha marxat d'enlloc, ha seguit construint el seu mateix univers. I la següent pregunta té a veure amb això, perquè, bé, suposo que tothom que hagi llegit els altres dos llibres, La memòria i El límit, es trobarà, cosetes aquí que li sonaran moltíssim, no? I es trobarà amb una sèrie de frases com sentències, de vegades són iròniques, que no només es repeteixen entre els tres llibres, sinó que en aquest propi llibre moltes d'elles es repeteixen. Volia que parlessis d'aquesta vocació d'estil, d'aquest repetir determinades frases creant una certa cadència i creant uns efectes que van més enllà de la pura exposició dels fets. No? Perquè aquesta, sí, és una novel·la de sexe, sí, és una novel·la on hi ha molt sexe, però és una novel·la amb molt d'estil. Abans de contestar la pregunta de la vocació d'estil, agafaré per on has començat tu, que és el fet d'arribar a un públic molt més ampli. Cosa que, òbviament, com a qualsevol escriptor, em fa molt feliç. I he de dir que en aquest fet... Jo crec que és el bon subtítol de l'estona i que no estic desvelant res, però prefereix el títol Vistiplau. Moren les platanes i fan que neixin cucs. Moren les dits. Quan el les dits desapareix, comença la mort. Però la Nora es desfà de tot allò que li pesa, escup un secret, es desvincula de tots els que la ferren a terra i no li deixen ser un globus que vola i així aconsegueix que el desig torni a viure. I els seus plegaments es converteixen en un símbol junts a molts altres elements que ens persegueixen constantment al llarg de tota la lectura d'una novel·la que redacta d'una forma exquisita, permetent al lector seguir un fil argumental, però que al mateix temps es presenta caòtica, viva, amb pensaments connectats que no són instal·lats perquè es connecten, amb elements que estan plens de significat per al personatge principal i que a base de repetir-los en el seu cap i de llegir-los nosaltres, faran que ens apropem a la Nora, que la sentim quasi com de la família, que l'acceptem, que l'entenguem i que no jutgem res del que fa. Perquè la vida és això, una miniona que et gira. I hi ha molts moments en els que aquesta miniona apareix del no-res, ens gira una i mil vegades. I l'únic que nosaltres podem fer és intentar tornar el menys fets pols possible al lloc on ens agradaria estar. Ser qui volem ser i no haver de ser ningú que vol agradar fixes a la resta. Per tot això, us convido des d'aquí a que també tots vosaltres feu vostra l'història de la Nora. Gràcies per ser aquí. És un moment molt emocionant perquè retrobo algunes persones que feia anys que no veia. De fet, ara m'asseia així, posant la cama, diguéssim, mal posada sobre la cadira i veig dues professores allà, la Teresa i la Virgínia, que eren professores meves de literatura, una catalana i l'altra castellana, quan jo tenia 7, 8, 9, 9, dels 9 als 15 anys. I especialment la Teresa sempre em renyava, seu bé, llavors. Ho segueixo, el que em plegueixo fent.
Bé, bona tarda a tots de nou, soc molt feliç. En aquell moment, molt feliç de ser amb tots vosaltres. Un dia que la Berta deia al principi que aleshores quan sona i com a editora i ara com a autora, tant l'aquí és mutu, són molts anys. De fet, totes dues és allà, potser 15 anys ens vam trobar a un escriptor, no? I mira, la vida mai saps cap on va, ni és el que et va portar per diferents llocs. Paula, ara sé qui era i com s'ha fet gran aquella nena dels ulls grans, que m'aturen i em diuen és un honor tenir-te a la taula com a així també, i l'Àngels i el Ricard. I el que no ens va unir d'alguna manera, a part d'ell, em trobo les formigues, en Lluís Gavaldà, que s'ha disculpat per sobte, i quan ho heu llegit ho entendreu, però em sembla fantàstic. Menys mal que ja ha sortit, això em passava entre que es va fer públic el premi i la publicació va passar, són més i mig, dos mesos, i ja van sortir moltes declaracions quan es va presentar el premi. Hi havia moltes senyores que em deien, sobretot senyores, he de confessar-ho, algun home també, però senyores, moltes dones que em deien, no puc més, que surti ja perquè m'estic morint de ganes, i alguna em deia, és que has escrit la història de la meva vida. I jo pensava, això és fantàstic, pensava llegir-ho primer, però em sembla meravellós. Bé, fet tota aquesta part, diguem, és amb el públic molt més ampli, sí que és cert que manté, perquè va amb la bèstia, crec, i la bèstia sóc jo, manté aquesta veu, manté aquest univers que ja tenia la memòria de les formigues i també el límit exacte dels nostres cossos. De fet, ja faré tot el que tu vulguis, cameos dels dos anteriors, és a dir, de fet, la protagonista, la Nora, a la infància era amiga de la Joana de la memòria de les formigues i també era amiga del Max, que se suïcida a la memòria de les formigues. Espero que molts dels que sou a la sala ja hagueu llegit la memòria de les formigues, però tampoc estic desvetllant cap cosa rellevant. Tornant a fer tot el que tu vulguis. El perquè d'aquest estil em resulta molt difícil contestar-ho, Ricard, moltíssim. Segurament ho sabràs contestar tu millor que jo. Quan escric, sóc lenta escrivint i reescric molt. I de fet, el faré tot el que tu vulguis, la primera versió en Word, us estic parlant en document Word i primer en llibretes perquè escric a mà, durant molt temps escric a mà fins que no ho començo a passar a ordinador, però en Word la primera versió tenia 300 pàgines. La vuitena, que és la que vaig presentar al premi, en tenia 150. Vol dir que em vaig carregar 150 pàgines pel camí, cosa que sempre faig, em carrego pàgines, però en aquesta és realment el llibre que me n'he carregat més. Hi ha una persona en aquesta sala, sempre tinc 3-4 persones de confiança que són molt diferents, de fet n'hi ha dues, que hagi vist, potser n'hi ha alguna més i em disculparà, però dues, segur, perquè les estic veient ara mateix. Sempre tinc, com us deia, 4 o 5 persones mentre escric i quan dono la primera versió per acabada, a qui dono el manuscrit. Intento que siguin molt diferents perquè així amb els comentaris que em fan em faig una situació de lloc, de què està passant en aquesta història. Ara mateix a la sala hi ha el Gavi, que està allà darrere, i la Maribel, que està també allà darrere, que van llegir la història, una de les primeres versions, i cadascun d'ells, juntament amb 3 persones més que apareixen als agraïments, van fer els seus comentaris, veu, 4 o 5 més. Aleshores, per què us dic això? Perquè aquesta veu em porta tant, m'arrossega tant, que hi ha frases d'aquestes que repeteixen, o aquestes sentències de vegades iròniques, o una frase que em ve ara al cap, n'hi ha moltes, però una que s'anava repetint molt més del que ha quedat a la versió final, que és regar és com resar amb aigua, o imatges, no? Hi ha la Nora quan fa el mort a l'aigua, veu sempre un avió, no? El típic avió que veus passant pel cel i que deixa anar aquella mena de blanc d'estel i veu un Crist crucificat. N'hi ha moltes d'aquestes i realment em pot molt més això que la trama. A Faré tot el que tu vulguis és on he treballat més la trama fins ara, és a dir, vaig treballar la novel·la amb una escaleta molt fixa i anava fent capítol a capítol, però aquestes imatges, aquests personatges, això m'arrossega. I per exemple, el Gavi, que
crec que gaudeix com jo amb aquestes imatges, però és un dels que, com altres, la Berta també, quan la llegim, va dir hem de rebaixar algunes d'aquestes perquè van apareixent molt i crec que era molt ben trobat. Però sí que és cert que és part del que més m'agrada a mi quan escric. Hi ha una frase de Prudenci Bertrana, em fa una especial il·lusió que el premi que m'hagin donat per fer tot el que tu vulguis sigui Prudenci Bertrana, per molts motius, un d'ells per la meva vinculació amb Girona i amb el Baix Empordà, però també perquè Prudenci va ser un escriptor a qui admiro molt, i més crec que vam treballar Josefat amb la Teresa, que mencionava al principi de parlar-vos, que admiro molt i que va ser en el seu moment en vida, va ser bastant ignorat. I després el premi es va crear com per petició popular. I això ho deia perquè hi ha una frase seva que m'agrada molt, que va llegir en algun dels parlaments que va fer en vida dels Jocs Florals, que diu, aquesta la va llegir el 1936, en el fet no és seva, ell citava a Maragall, en una carta que li feia Maragall a Unamuno, però Maragall deia, crec que allò verament poètic és sempre inconscient en el seu origen. I quedaria molt bé que donés moltes explicacions a la pregunta del Ricard, però hi ha un nivell d'inconsciència o d'una mena de veu riu que em porta quan em surten aquestes coses que després treballo, però que d'origen em surten així perquè és una necessitat gairebé vital. Jo veig que la Yolanda és una professional absoluta. Jo havia pensat, li faig una pregunta seriosa, una divertida. Llavors ella agafa la seriosa, la converteix en divertida, respon a la seriosa, torna a la part divertida. Li preguntes el que vulguis que ella respon el que més o menys havia preparat, no? Però, tot i així, la meva combinació la mantindré i, per tant, després una pregunta sobre estil que em sembla molt important en aquest llibre i que sabia que no seria fàcil de respondre. Tal com em respon, em posaria ara mateix a parlar de la Carson McCullers, del Flaubert, del Carroll, del Melville, del Frankenbaum, del Conrad, de totes les referències, els referents culturals que apareixen al llibre i que hi són més explícits i menys, i que sobta o algú li sobtarà potser trobar-los en un llibre dels que al principi podria tenir unes característiques diferents, no? Però em mantinc fidel i ja que ho he promès a la presentació, la següent pregunta li he de fer anecdotari que t'ha provocat aquest títol que et va donar en aquest cas la Berta, però que a més no és només el títol, és els paratextos, no? Perquè no sé si us heu fixat a la foto del darrere de la Yolanda, que és una foto també cridanera i que també ha donat veu a una anècdota. Tu mateixa, tria, escull. Aquesta anècdota, com que hi eres present, crec que la pots explicar tu, no? No! No! A mi em fa vergonya. Us explico una altra. Ha passat coses ja amb aquest títol, no? Sí. La coma fa realment una importància en aquest títol. L'anècdota és molt maca, eh? És molt tendre. És de fet d'en Sebastià Alzamora, que quan va tenir el llibre i estava amb el Ricard i jo allà, la gent hi va dir, ah, com ho va dir? No, parlàvem d'això del faré tot el que tu vulguis. I sobre... Però el primer va ser molt tòpic. Sí, al principi no sé si és que li havies dedicat posant-li o li havies dit alguna cosa i va dir el mateix que jo, no? Home, que bé, m'ha dit faré tot el que tu vulguis, després hem descobert que la fidelitat no és una de les atribucions d'aquest llibre, però després d'això va donar pas a l'anècdota, que és en aquest cas que jo vaig dir el mateix que he fet avui, és, ah, però no només el títol, has vist la foto de darrere? Exacte, i a la foto de darrere l'amic Sebastià va dir, oh, però està vestida. Sí, va ser així, no? Així que sí, que dona... No és només la pregunta anecdòtica, eh? Penso que això que estem fent així, aquí, de donar una mica d'explicació, crec que és pertinent perquè en el fons, sense entrar molt en la trama, mira com us ho has posat difícil per fer la presentació, perquè la meitat de les coses interessants les haurem de fer en club de lectura, és a dir, després d'haver llegit la novel·la. Però sí que molta gent pot tenir determinades idees o prejudicis, fins i tot, a partir d'una història que és un clàssic absolut de la literatura, el que té a veure amb les infidelitats o amb l'adulteri, però que és un clàssic, un tema que fins ara s'havia tractat sobretot en els grans clàssics per homes. És a dir, des de la pròpia Madame Bovary, que hi ha aquí les referències, fins a qualsevol de les històries que vosaltres imagineu, normalment això ho han explicat homes. I crec que aquí és molt important la visió de com ho viu la dona, i a més una dona d'ara, no una dona de fa 30, ni de 50, ni d'un segle i mig. No?
sobre això de per què és una dona i de com viu aquesta situació una dona, tenint en compte aquest títol i les implicacions que té, que crec que hauríem d'explicar-ho una miqueta, no? Sí. Ara no sé què dir. Faig broma, però ara amb el que m'has dit allò de que faig, dic sempre el que jo pregunto i ella diu el que vol. Bé, aquesta dona, la Nora, on penso que ara des de la situació de l'avió veig unes quantes persones dretes i aquí queda algun lloc si algú vol atensar-se i seure. Sí, és que és molt emocionant, perquè a part de persones que no conec, n'hi ha moltes que conec i que algunes n'hi ha lladors que ens coneixem des dels 2 anys. Si vols, per posar-t'ho més difícil en compte això que estàs fent ara, et puc preguntar, que és una altra manera de preguntar-te el mateix que abans, què passa quan el cor d'algú explota? Steve, ja està aquí puedo leer, no? Bé. Els cors exploten? Pablo? Àngels? Sí. És que l'Àngels encara no dic res, però quan ho digui, voleu. Potser que és un moment perquè l'Àngels llegeixi un capítol. No vol respondre la qüestió de la dona. No, respondré, però eh, que ho havíem dit, sí, que l'Àngels intercalaria amb alguna lectura de l'Àngels. Està pensada la lectura en relació amb això, Àngels? Àngels, sí, jo crec que sí. Eh? Àngels, vols dir alguna cosa? Vols aquí abans de passar? Els cors exploten? Sí. D'amor, moltes vegades. Respecte a la coma, com a actriu no saps la importància que té una coma. Brutal. O sigui, faré coma tot el que tu vulguis. Faré tot coma el que tu vulguis. O faré punts suspensius tot el que tu vulguis. Variacions vàries. O sigui, per tant, una coma molt important. Respecte a persones que et canvien la vida, i dones, com has dit, que llegint els teus llibres t'han dit el que t'han dit, jo en vaig ser una. Jo tenia una reunió, jo vaig conèixer una persona que em va canviar una part de la meva vida, que és la senyora Yolanda Bataller, perquè tenia una reunió amb ella. Ella va despertar una faceta meva que jo no m'havia atrevit mai a ensenyar, que és la d'escriure. I la nit abans em vaig llegir el límit exacte dels nostres cossos d'una tirada i em vaig enamorar d'ella i després a sobre la vaig estimar perquè realment la realitat superava la ficció. I una altra cosa volia dir, sí, que respecte al llibre només vull dir que és un llibre molt valent, com els altres dos, que algú va dir que anàvem al teatre per veure coses que no ens atrevim a viure, per sentir coses que no ens atrevim a viure, i crec que la Yolanda escriu sobre coses que no ens atrevim a verbalitzar, a viure potser també, i això em sembla molt honest i molt valent escriure-ho i despullar-se d'aquesta manera i parlar-ho. Res més, llegeixo-ho això. A veure, això se sent, sí? Hola, em sentiu bé, amb això? La Nora està una mica constipada avui, eh? Si m'hauré de perdonar si m'agafa l'atac de tos i aquestes coses. És que es passa moltes escenes desvestida, llavors. Sí. De fet, m'he posat... No m'he tret de treure amb el jersei, però m'he posat un vestit amb l'esquena descoberta perquè li vaig dir, realment, aquesta coberta i aquest títol... I vaig dir, Yolanda, et sembla bé que em posi un vestit negre amb l'esquena ensenyant l'esquena, i em va dir, home, sí, estaria bé, posem-li una mica de glamour. Però encara no m'he atrevit, després, a mesura que em vagi atrevint, ja potser me'l trec. A veure, primer capítol, per no desvetllar moltes coses. Abans que aquells homes construïssin la carretera que arribava al poble aïllat del món, les dones d'aquella terra es llançaven al mar amb un somriure i els cabells molt llargs, per culpa de la soledat. L'hostessa els va recordar que s'havien d'acordar, que començava l'aterratge. Amb els cinturons posats,
ell li va dir que ara tothom estava lligat i ningú els veuria. La rondalla de les hores de balena llarga i somriure als ulls era una història que li explicava l'avi de petita. L'avió anava quasi buit. Es deia Nacho i s'havien conegut a la terminal. Ell, ara, li pessigava els mugrons amb força. Ella feia 25 anys que era fidel al seu marit. Amb la mà dreta li havia començat a carnar els genolls i quan va pujar per sota la faldilla negra va descobrir que la Nora duia lligacames. D'aquells homes, alguns van embogir i d'altres es van casar amb les noies del poble. La soledat provocava que les dones es llancessin al mar fins que aquells forasters van construir la carretera. La Nora, durant setmanes, només recordaria aquell reposa caps blanc que cobria el seient del davant i British Airways escrit en vermell. El mal dels mugrons, ella li mossegava la mà amb força. També recordaria la frase del taxista que l'havia portat a Heathrow. Em dic Paul Smith Page, però d'aquests dos cognoms només un és de veritat. El Nacho era una barreja estranya de contenció i desig. La Nora no sabia a què atenir-se i això l'excitava. El cap de l'hostessa va tornar a aparèixer. Ara seguia una llauna de Coca-Cola que baixava rodolant pel passadís de l'avió. Es va incorporar. Aquella dona es va somriure, ja havia atrapat la Coca-Cola, i es va tornar a seure a la seva cadira. Amb una certa tensió per si l'hostessa apareixia de nou, ella l'anava masturbant amb la mà dreta. Ell li mossegava els mugrons fins a fer-li mal. Morir d'un tret havia de ser terrible, però fer-ho d'un tret de pistola de mar al fons de l'oceà era la pitjor mort que podia imaginar. S'estava a punt d'escórrer. El seu primer orgasme fora del matrimoni. No se sentia culpable. Ja havia aterrat i la seguia pessigant. A partir d'aquell moment, res tornaria a ser el mateix. Només de pensar que ningú la tornaria a tocar d'aquella manera, es moria. No oblidava els turmells de l'home que l'havia portat a l'aeroport. Estàs segura que arribes? Li havia preguntat aquell taxista. Cada vegada que sentim el mar, ens transporta a un temps antic. El seu so i olor estan amagats a les parts més primitives del cervell, les que controlen la respiració i el moviment. Tornar al mar és com tornar a casa. Fem el mateix que fan algunes tortugues. Som espècies que tornem a l'aigua. Els mamífers surten d'un petit dinosaure pelut que va sobreviure. Les balenes, els dofins, tenen el mateix avantpassat que la vaca. El dofí és fruit de la capacitat d'aturar l'evolució de la mateixa espècie en un moment determinat. Això també li havia explicat aquest Nacho quan li havia preguntat si ella mirava cap enfora o cap endins i li havia dit que guardava un secret. La memòria del so i de l'olor del mar estava amagada a les parts més primitives del nostre cervell. Hi va haver una setmana de desembre que es va banyar al mar cada dia. Estava trista i el mar i aquella gelor s'ho emportaven tot. Va ser una setmana de sol. Quan es capbussava, el cap li feia mal, però després d'uns minuts el cos s'acostumava al fred. Se sentia valenta. Mai més tornaria a necessitar ningú. Quan entres al mar de la Cala dels Corbs, al desembre, la respiració se t'accelera. Et capbusses i quan treus el cap a mig cos, aquest no sent fred, sent calor. Estires i arronses els dits, els braços, et sents invencible, notes els pits durs. Aquella sensació era el més semblant a això de l'avió. Baixava mar, es despullava, deixava la roba plegada al costat del calaix i bussejava. Després sortia forta, segura, se sentia guapa, s'embolicava els cabells amb una tovallola el cos amb una altra i s'asseia arran d'aigua i respirava. El mar ho cura tot. La voluntat també. I ara què estava fent? Aquell home li havia embenat el cervell com a aquells bebès els quals emboliquen de cap a peus amb teles quan tenen còlics. Els havia vist en un vídeo quan les nenes eren petites, ho feien per calmar-los el dolor. La tela simulava encara l'úter matern i així els bebès es relaxaven i perdien la sensació d'agressió del món on havien aterrat. Va obrir la bossa amb presses, va agafar el tros de pneumàtic
i el van sumar. Un matí de gener, uns homes van podar els 5 plataners del passeig de davant de casa de la platja. En van podar 2, un d'alt i fort, amb un tronc immens, i un altre de petit i jove, també fort, que hi havia al costat. Els altres 3 els van serrar de soca-rel. Ella ho veia des de la terrassa. El fort, de tronc immens, era l'avi. El petit i jove, també fort, era ella. I els altres 3 eren els pares i l'àvia. Aquell matí d'hivern, la Nora no només havia perdut 3 arbres. Va creuar el passeig i s'hi va acostar. Dels 3 troncs serrats només en quedaven les bases d'uns 30 centímetres d'alçada. S'hi va acostar i les va tocar. La fusta encara estava seca i transmetia escalfor i feia olor. N'hi havia una de podrida, tenia un cercle negre al mig, i va enfonsar el dit índex de la mà dreta. Estava tou, humit. Va fer un soroll semblant a quan trepitges un passal. Per la mà li va pujar un cuc marró fosc, el cuc de l'arbre. Deixava anar una bava tèbia. Un dels troncs estava podrit, per això l'havien serrat. Però i els altres 2? Olorava el tros de goma i avançava cap al sortir de l'avió. I el Nacho aquell la mirava. Avui el Ric ara ha descobert que sóc tímida, doncs sóc molt tímida. Ja sé que hi ha moltes persones que no ho veieu, penso que les que m'han conegut des de petita ho saben. Sóc tímida. Tornant a la pregunta d'una dona escrivint, o que aquests llibres hagin set, sempre mencionava Flaubert, no sé quin és mencionat. Les classes, no? I el mateix o qualsevol d'aquests sempre era un home, i ho explicava. Bé, jo sóc una dona, jo ho explico i crec que sí que està bé donar aquest punt de vista a la dona. És cert que durant algunes em van fent forces entrevistes i una de les preguntes que em feien ahir era si la literatura eròtica era el porno per les dones. I clar, la meva resposta va ser dir com depèn de la dona, no? Imagino que hi haurà dones que els agrada el porno, hi haurà dones que, com els homes, no ho sé, no faig diferència. El cert, per això insisteixo, és que aquesta novel·la té això, té aquest vestit, però per mi és la història d'aquests 5 troncs que us ha llegit o ha acabat llegint l'Àngels, no? Aquests 5 troncs, que 3 els serren d'arrel i els altres 2 els poden, i no us puc dir tampoc massa més. Però és a dir que d'alguna manera el vestit és aquest, però que entre línies el que hi ha és la baixada a l'infern d'aquesta Nora, d'aquesta dona. I d'alguna manera com reflotarà d'això? I és una cosa tan antiga com els viatges d'Hèrcules. És a dir, m'agraden els viatges d'Hèrcules, que volem. Les proves personals que et porten a entendre-te tu i a saber qui ets. D'alguna manera, que no vol dir que et portin a cap meta, perquè no és que arribem ningú a cap meta, però sí que et fan obrir portes, no? I d'alguna manera entenc aquesta novel·la, faré tot el que tu vulguis, com un ritual. I m'agradaria que per lectors i lectores aquest ritual de pas que viu la Nora doncs portés a cada lector i lectora a obrir algunes portes. Volia preguntar finalment, ja ens apropem al final, pel joc, perquè aquí hi ha moltes classes de joc en aquesta novel·la. Hi ha moltes regles de joc i moltes transgressions de les regles del joc. Però crec que el joc principal és el joc que es fa amb el lector. Aquest faré tot el que tu vulguis. Jo crec que en realitat està ben posat perquè qui fa el que vol amb el lector és la pròpia autora. Perquè el mena cap a una banda, després li dona la volta, li diu que creus que serà una novel·la d'aquest tipus, després una novel·la d'un altre tipus, o sigui, aquest és el joc principal. Però a dintre hi ha jocs entre el protagonista, la protagonista i aquest Nacho que ja hem conegut gràcies a la lectura, i hi ha sobretot aquest trencar les regles del joc, no? I et volia preguntar per la teva idea de jugar amb la literatura, de jugar amb l'amor, i si hi ha coses amb les quals no es poden jugar o quan jugues té un preu. Quan jugues sempre té un preu.
però m'agrada molt que mencionis el tema del joc, perquè hi ha una figura o un referent que no ha sortit i que és molt important a la novel·la, que és l'Alícia en el País de les Meravelles. De fet, una de les frases que repeteix a la novel·la i que apareix des del principi, que l'heu escoltat, és aquest antic Paul Smith Page, però d'aquests dos cognoms només un és de veritat, que és el taxista que porta la Nora a l'aeroport de Londres. A partir d'aquí, aquest taxista, que podria semblar un personatge totalment irrellevant, se li va apareixent en el record, perquè a més és un taxista que en el breu trajecte que es pot fer en un taxi li fa preguntes que ell en aquell moment, com sovint, no? Sovint amb les persones que ens anem trobant en el dia a dia, el taxista, el senyor del bar, persones que ens poden semblar irrellevants, i de vegades sovint, si en el dia a dia repetim i repetim els mateixos trajectes, no és el cas del taxista que et porta a l'aeroport de Londres, però sí del senyor del bar, descobreixes que algunes d'aquestes persones es trobaran bastant importants a la teva vida. D'una manera insignificant, però la suma d'insignificàncies fa aquesta importància. Aleshores, el taxista, de tant en tant, li pregunta: estàs segura que arribes? Aquest referent a Alícia és important a la novel·la i en aquest joc, el que fa, el qual també fa referència al Ricard, perquè és cert que hi ha molts nivells de joc i un dels primers, i de fet no era del tot conscient, però també m'ho han fet veure alguns dels comentaris de lectors, és que com l'Alícia, la Nora, la novel·la, creix i decreix. Creix i decreix, que és aquestes pujades i baixades que deia. A mi m'agrada jugar en tota la vida. De fet, quan sóc més feliç és jugant amb el meu fill i els seus amics. I crec que el joc és molt important i el joc és part de l'existència. I el joc té molt a veure amb el desig, entenent el desig en un sentit molt ampli, és a dir, simplement això, el desig de jugar. Com totes les coses en la vida tenen conseqüències, no jugar també té conseqüències. La veritat és que qualsevol persona que hagi vist la Yolanda en acció fent totes les coses que fa, aquesta imatge del taxista conillet dient no arribo d'impressa, és possible que li vingui ràpidament al cap. Crec que volies fer una altra lectura més, com no sé si per acabar. Jo en el meu cas sí que vull fer una reflexió final, però després de la lectura, seguim la paraula a mi. Esteu bé? Sí? Us ve de gust un altre fragment? Doncs el que tu vulguis. No, fem el dos, perquè hi ha moltes persones que no l'han llegit, no? O sigui, no us estem desvetllant, perquè he llegit primer el primer capítol i ara llegim el segon capítol. Les coses cada dia són més cares i en canvi l'ésser humà darrerament ha baixat de preu. La Nora avançava pel Finger sense girar-se, sabia que ell l'observava. Hi havia una nostàlgia profunda en la seva mirada, un sentiment gairebé sòlid, que ella pensava que podria amassar com quan feia pastissos amb l'àvia. El Nacho la veia caminar, amb aquella faldilla negra per damunt del genoll, l'americana i el moviment dels pelucs. Li feia gràcia com tots els homes la desitjaven. Fins i tot les dones la miraven. El que havia volgut saber tota la vida és què li havia passat a la seva mare, però fins a aquell moment no havia aconseguit mai ni una sola pista. La seva mare s'havia quedat blava després d'estar amb un home que no era el seu pare, morta. Ell ho havia vist per accident. Se suposava que havia de ser a l'escola. La mare s'havia quedat blava. No hi ha res a fer. Aleshores va decidir que seria un tauró. 7 anys després sentiria per primera vegada la cançó The King of Pain i cada nova dona que coneixia podia amagar la clau per resoldre l'enigma. Aquesta li feia pensar en la ballarina de la caixa de música que tenia de petit. Ell era el rei del dolor. Això el protegia. Quan ets el rei del dolor, el mal no pot amb tu. Però feia una estona que ja no sentia. Ja no se sentia el rei del dolor. Ella era gairebé lletja en la seva bellesa. Aquella dona tenia bonja al cap i ell, quan la caronava, li deia. Ella reia perquè mai ningú li havia dit abans. Li agradava tenir bonja al cap.
A la Nora li va venir una imatge que havia vist des de la terrassa de la casa de la platja. La de dos gossos negres, petits i peluts com cortines. Unes cortines negres que avancen fent una coreografia còmica per una carretera de terra al costat del mar. Al darrere, un home amb les mans enllaçades a l'esquena. Una dona jove amb minifaldilla de cuir vermell i cabellera negra arrissada els precedeix. Ella camina més ràpid que tots, porta els dos gossos lligats amb una mateixa corda i es va aturant per esperar-los i els mira. De sobte, s'obre la camisa de seda negra, deixa al descobert dos pits enormes i se'ls agafa amb les mans. L'home s'atura i empessiga els mugrons. Ella aguanta, respira fondo i somriu. Estan així mig minut, mentre estan un dels gossos es pixa al costat d'una pedra, l'altre olora el pixat. La senyora jove es torna a acordar la camisa i continuen caminant. A la cinta dels equipatges ja no hi quedava ningú, res. Només hi havia una baleta negra i una zapatejada. Pots tornar a fer això? Li va demanar el Nacho després que ella recollís la maleta platejada. Què? Ajupir-te d'aquesta manera que les mans et toquen a terra. La Nora estompava amb les mans a terra i el Nacho la mirava. Li va fer una foto. Penso que fa massa temps que un home no et fa una foto. El Robert, al principi d'estar junts, n'hi feia, però ara ja no. El seu marit, el senyor advocat, aquell home tan digne, tan just, que havia creat un dels despatxos més importants de la ciutat i li regalava petons al front cada matí quan marxava a treballar, ja feia temps que no s'esforçava per saber què amagava el cor de la seva dona. Quan deixi d'intentar desbrinar quin tresor amaguen els silencis del meu home, tindrem un problema. Tots dos ja feia massa temps que no feien cap esforç per imaginar-ho. Aquell home l'avorria. Hi havia moments que, tot i l'amor que encara sentia per ell, trobava que li feia fàstic. Les seves mans ja no li agradaven. I els seus problemes al despatx, que havia començat a anar malament, no li interessaven. La família i el matrimoni et converteixen en invisible per l'altre. Mare, però si vas marxar ahir, li havia dit la seva filla petita quan ella va trucar enyorada des de Londres. El cor era un caçador solitari. Sí que ho era. I la Chloe ja feia molt de temps que pedalava cap a la independència. A la Nora li agradava que les seves filles fossin independents. Les havia fet així. Però ara ella se sentia perduda i necessitava més. Buscava el que encara no havia trobat. Pintava. Havia arribat el moment de col·locar-se en una nova exposició. Per primera vegada no en tenia prou de sublimar el buit a través de l'art. Necessitava uns braços que l'abracessin. El Robert ho feia, sí, però sempre amb la mateixa intensitat, amb una força que feia massa anys que li era coneguda, una força que havia deixat de ser força, una intensitat que l'avorria. La Nora vivia on viu tothom que té família, en un abisme. Es va deixar i ell li va fer més fotos. T'acompanyo a casa? No, agafaré un taxi. Em fa il·lusió acompanyar-te. Ja t'he dit que tinc família. No passa res, jo tinc un mastí. El cotxe ni em tocaré, no pateixis. Va acceptar. Li semblava estrany, però no suportava la idea de no estar amb ell. Després de fer-ho, ho aturaria. Ella controlava. Mai s'havia sentit depenent d'un altre, no volia sentir mal. El Nacho acabava de dir que no la tocaria. Volia que la toqués. Què hi havia de dolent en això? Hi ha homes que tallen arbres, en deixen la base del tronc podrit, el cuc pavós i les gavines que cada dia n'hi havia més. Ja feia temps que les gavines estaven guanyant terreny a la ciutat. L'altre dia, a veure com al pati de l'escola, davant de casa es menjaven els entrepans dels nens. Les seves filles havien anat a aquella mateixa escola i podien menjar l'esmorzar tranquil·les sense por de les gavines. Ara les mestres no sabien què fer. Estàs segura que arribes? Li hauria exclamat el taxista aquell si hagués estat el conill d'Alícia. El seu cap només podia pensar en les gavines. És l'única manera de tenir contacte proper amb un dinosaure, es repetia mentre recordava l'escena d'aquelles dues parelles alimentant una gavina a la platja. Tots els ocells són dinosaures, li deia sempre l'avi. La gavina desplomada és un pollastre. Dies enrere havia observat a la platja com dues parelles txeques donaven aigua a una gavina. La Nora pensava que seria la gavina gos, la millor amiga de l'home,
que li podien lligar una corda al coll i passejar-la pel poble. Potser la gavina havia d'emigrar al nord i no sabia com fer-s'ho. Les gavines acabarien amb tots. Una senyora del poble, mentre els xecs feien això de l'aigua, es queixava: "Només ens falta això, que vinguin forasters i les alimentin." Gràcies, Àngels, ja m'agradaria a mi agafar els constipats tal com els agafes tu. Acabem ja, en dos minuts tindreu dues oportunitats, més de dues, però vaja, sobretot dues. Una, venir, petonejar, demanar signatures, comprar llibre, dir-li que està molt bé, tot això a la Yolanda. Una altra, celebrar-ho amb una copa de cava aquí al costat, però abans d'això, en nom seu, he usurpat ja la funció d'entrevistador i he passat a ser com moderador. Volia donar les gràcies tant a Paula com a l'Àngels, com a també la Berta i a mi mateix, que són de part d'ella. I volia acabar fent al·lusió a un moment de la novel·la en el qual no es diu això, estic parafrasejant, però es ve a dir més o menys una cosa així que em va agradar molt, com es demana si hi ha vida, no surt així, la novel·la, ja ho trobareu i ja veureu la diferència. Allò tantes vegades s'han dit de si hi ha vida després de la mort, i la resposta és: és clar que hi ha vida després de la mort, però els morts se la perden. De la mateixa manera, ens volíeu preguntar si hi ha sexe fora del matrimoni, i podríem contestar que és clar que hi ha sexe fora del matrimoni, però els solters se la perden. I fins i tot podríem donar-li una volta més i pensar si hi ha uns escriptors fora dels llistats de més venuts, i diríem: home, és clar que hi ha uns escriptors fora dels llistats de més venuts, però crec que està molt bé, i en els temps que corren molt més encara, que a dintre dels llistats de més venuts hi hagi bons escriptors i bones escriptores com la Yolanda. Per tant, el meu desig d'aquesta tarda és que, a part de constatar que és un bon llibre, el veiem als llistats de més venuts amb la vostra col·laboració i la de tots els lectors, que estic segur que es contagiaran. Ara és el moment de desvetllar realment, no com semblava al principi que feia Gabriel Yolanda, em mirés malament, per què porto aquesta samarreta. Aquesta samarreta amb el Brando, amb el Padrino, vaja, dient aquesta frase final de: algun dia vindré i ja et demanaré un favor. Jo he vingut aquí, Yolanda, a demanar-te un favor, i aquest favor és que ho segueixis fent, que segueixis escrivint així, que segueixis sent fidel a la teva idea de transgredir en l'estil, i que, per tant, no et traeixis mai, com no ho has fet en aquests tres llibres, i que ho continuïs fent. Felicitats. És molt emocionant. Ara enteneu per què l'escullo, per què presento els meus llibres. Gràcies a tots, espero que gaudiu de la novel·la i ha estat un veritable plaer.